reconèixer la feina que fan els comerciants de Barna Centre i alhora incentivar la renovació de les botigues d'aquest eix comercial. Aquest és l'origen dels Premis Rosa de Plata que des de fa 23 anys atorga aquesta entitat. Aquest any els guardons incorporen una novetat. S'han concedit dos premis per a cada categoria, un per als comerciants petits i mitjans i un altre per a les grans empreses. Una reforma d'un emprenedor local amb els seus mitjans o d'una grandíssima multinacional com el grup Inditex número 1 del món, doncs clar, veiem que era molt difícil la comparació, no? Llavors el que hem dit és un premi per l'emprenedor o per el petit empresari i un premi per la gran empresa. És una de les farmàcies més antigues de la ciutat i està ubicada als baixos del Palau Moja. Fa dos anys va passar a mans de les germanes Toledo, que van tenir el repte de remodelar-la mantenint els elements patrimonials, però adequant-la al segle XXI. Que és un palau que té més de 300 anys i, per tant, volíem que reflectís una mica l'encant i que alhora també integrés elements moderns. I, per tant, que unís aquesta innovació amb l'antiguitat que té l'edifici. I sembla que ho han aconseguit, ja que han estat les guanyadores del guardó Rosa de Plata a la millor remodelació. A la mateixa categoria també ha estat guardonada Pull&Bear per haver fet de la botiga del Portal de l'Àngel el seu comerç insígnia. Barna Centre també reconeix l'esforç de les botigues de nova implantació. Aquest any el guardó ha recaigut en Disney Store del Portal de l'Àngel i a la xocolateria El Drac de Sant Jordi, que s'ha instal·lat al local que abans ocupava Joguines Monforte a la plaça de Sant Josep Oriol. És un negoci molt de tradició, molta catalanitat, que nosaltres volíem mantenir i impulsar i recuperar tots els trets propis d'identitat, com el terra, que és hidràulic, que això és una joia perquè ja no es fa. Després totes les vigues també les vam mantenir. Tot allò que forma part de decoració arquitectònica la hem recuperat, hem fet que torni a agafar vida i l'hem integrat dins de tota la nostra identitat. Necesitábamos un local donde pudiésemos atender perfectamente tanto a las familias de Barcelona como al turismo que es tan importante dentro de esta ciudad. Pensamos que este local cubre perfectamente tanto un grupo como otro y por lo tanto estamos encantados de haber podido abrir en el centro de Barcelona. En aquesta edició, la Junta de Barna Centre també va atorgar un guardó a BTV, a la qual se li va reconèixer l'esforç a la tasca d'informació de proximitat realitzada a la ciutat en general i al gòtic en particular. Està molt a prop del carrer, està molt a prop de Ciutat Vella, del gòtic. Sempre des de l'inici de la vostra tradició heu estat apostant per aquesta cercania i nosaltres creiem que això es té que compensar amb un premi i és el que hem decidit. Un altre dels reconeixements de la Junta de l'entitat va ser per l'expresident Pasqual Maragall, per la seva trajectòria política i personal i pel seu compromís amb el teixit comercial de la ciutat.